Hola, què tal? Bon dia i benvinguts a aquesta secció. Els likes parlen de l'Evangeli. Avui, 10 de novembre, tenim un Evangeli excel·lent perquè ens diu Jesús que en aquell temps als seus deixebles els hi va dir: sempre hi haurà algú que em faci caure d'altres en pecat, però ai de qui els fa caure. Més li valdria que li lliguessin al coll una roda de molí i el llancessin al mar abans que fes caure un d'aquests petits. Estigueu alerta. És un dels grans missatges de Jesús aquí. Estigueu alerta. I fixa't què ens diu Jesús. Si el teu germà et fa una ofensa, reprèn-lo. I si se'n penedeix, perdona'l. I si t'ofèn 7 vegades al dia i 7 vegades torna per dir-te me'n penedeixo, tu l'has de perdonar. Llavors els apòstols digueren al Senyor: augmenta'ns la fe. Ell va respondre: només que tinguéssiu fe com un gra de mostassa, diríeu a aquesta morera: arrenca't de socarrel i planta't al mig del mar, i us obeiria. Aquesta reacció dels apòstols és extraordinària perquè li demanen a Jesús: augmenta'ns la fe, perquè el fet d'haver de perdonar ofenses grans, temes grans, costa. I per això reaccionen amb aquesta humilitat molt bona. Senyor, augmenta'ns la fe. És una pregària molt curta. Augmenta'ns la fe són 3 paraules, però aquestes 3 paraules tenen una força gran. Aquest evangeli que ens remarca la força del perdó, aquest perdó que Déu sempre té per nosaltres si ens penedim. I nosaltres aquesta actitud també l'hem de tenir amb els altres. I Jesús, fixeu-vos què diu: només que tinguéssiu fe com un gra de mostassa, diríeu a la morera: arrenca't de socarrel i planta't al mig del mar. Una fe petita com una mostassa, però seria suficientment gran, perquè el gra de mostassa, tot i ser molt petit, es fa molt gran. Per tant, sí que hem de demanar a Jesús: augmenta'ns la fe. Tenir una fe més gran és el que ens pot ajudar ja aquí, ja en aquesta vida, a saber perdonar, a saber créixer davant de Déu, a saber-nos fer rics davant de Déu i a tenir aquesta fe com el gra de mostassa, que ja serà una fe ben gran. I també hi ha un avís per ser exemplars, perquè si som exemplars no farem caure a ningú en pecat. Si fem escàndol, podem provocar que algú caigui en pecat. Per tant, molt important també aquest fet, el fet de ser persones que els altres puguin dir: aquest té uns sentiments com els de Jesús. Veient a aquesta persona, també estic veient un reflex de l'Evangeli. Fins aquí el comentari. Els likes parlen de l'Evangeli.